no sabemos nada. Y ni tan siquiera sabemos de qué manera quieren reformar ese parque eólico. No lo sabemos. Si va a haber más molinos, si son también, o si van a ser solo cuatro molinos, y, o los mismos cuatro molinos, pero más altos, no sabemos nada. Es falta de ideas. Són instal·lacions que duen tramitacions complexes i nombres encara és molt... hi ha unes xifres estimades d'una altra magnitud, entre 15 i 20 milions d'euros d'inversió, però tot això encara està pendent d'afinar i subjecte també a fons europeus que segurament en ser un projecte estratègic tindrà finançament.